Diferents col·lectius socials, cooperatives i plataformes han iniciat aquest mes d'abril la campanya Front la banca, remou els teus diners, insubmissió fiscal 2013. Aquesta iniciativa, duta a terme per col·lectius que durant l'any conviden a la insubmissió, com ara No devem, no paguem o el moviment Jo no pago, fan una crida a la revolució integral, animant a la població a tancar totes aquelles possibles accions, fons d'inversió i dipòsits i traslladar aquests dipòsits a cooperatives o banques ètiques i cooperatives que promoguin la reactivació del tipus d'economia pel bé comú i per la majoria de la població. Al mateix temps inviten a tancar les comptes de qualsevol banca convencional. L'objectiu és tallar qualsevol tipus de col·laboració amb la banca capitalista, que amb la seva pràctica especulativa ha esfonsat l'economia de milions i milions de persones. Remarquen que l'elecció del lloc on depositem els nostres estalvis és una de les formes més contundents de definir els nostres valors i forma de viure. La idea és passar a l'acció, i més enllà dels interessos que les banques ètiques i cooperatives de crèdit puguin tenir en promocionar aquest tipus d'iniciatives, en fer augmentar el seu capital i la seva promoció, el fet és que es crida a l'acció col·lectiva com a forma de pressió als poders de l'Estat. Deixar de finançar l'economia de casino, basada en l'especulació, i contribuir a finançar projectes cooperatius, projectes de l'economia real que cobreixin necessitats reals de les persones. La campanya agafa el relleu de Move Your Money a Anglaterra i Estats Units i pretén consolidar un fort moviment al sud d'Europa. Així doncs, aquests 30 dies que proposen per remoure els diners i les consciències esperen que suposin un punt de flexió per generar noves accions coordinades en el futur. Així, dins la web d'aquesta iniciativa es proporciona també tota la informació sobre les possibles alternatives per depositar els teus diners. Veiem Fiare, COP57, Som Energia, Caix o Icocrèdit. En conclusió, és una crida a la insubmissió fiscal cap a aquells que generen la misèria, una acció per demostrar que no pagarem el seu deute. Per poder seguir la campanya es farà una edició actualitzada del Manual de Desobediència Econòmica i de la pàgina derechorebelión.net. Alguns dels col·lectius que recolzen aquesta campanya els podeu veure a continuació en pantalla. El movimiento empieza hacia un sistema imperfecto. Es el momento de saber que tiene más valor que el dinero. Con su defecto, piezas atascan como palabras en mi garganta de trabas. La economía baja, los valores bajan, los cabrones se rajan. Se desparraman lágrimas, recesión de nuestros conceptos. Valores son distintos cuando no tenemos dinero.